Parlem d'una formació musical que al llarg de molts anys ha sabut entretindre i fer passar bons moments al públic. Catarroja commemora el centenari de la banda de l'Empastre. Es tracta, com dèiem, d'una agrupació còmica, taurina i musical que va desaparèixer ja l'any 2000, però es rememora amb esta mostra a la Casa de la Cultura de Catarroja, que mostra part de la història d'esta banda. El comissari, el responsable d'esta exposició és Juan Artolà. Bon dia, Juan. Bon dia, Miguel, com esteu? Explica'ns una miqueta què és la banda o què ha sigut la banda de l'Empastre. Doncs mira, la banda de l'Empastre ha sigut un referent per al poble de Catarroja i per al poble valencià. Tenim en compte que se gesta al 1915, enguany fem el centenari, degut a això, tota aquesta celebració, tota aquesta moguda, i pronte ja actua en el Russafa, en València, 10 anys després, i passa ja en seguida a Barcelona, a Madrid i per últim a França. En els anys 30 ja està en França, actuant en París. I són persones normals del poble de Catarroja que treballen de sabaters, que treballen en les seues tendes, que treballen al camp, que treballen lo normal d'un poble de l'any 15, i han aconseguit aglutinar uns quants músics, veïns, familiars, tots per l'amistat i la música, fent un grup que avui diríem una xaranga, i fan una música molt singular. Fan una música que en aquella època estranya, el mateix poble es posa el nom, el mateix poble es diu ixos que estan fent ahir, això de què va, com s'apanyen, com és possible que músics de diferents bandes s'ajunten tots i fan música, quina música fan, i d'ahir naix la paraula, això és un empastre, això no s'entén, això no té ni peus ni trellat. Pues el valor que tenim avui, els catarrotxins valencians, és que han sigut pioners, han sigut un grup en llançar, en obrir fronteres, en trencar barreres i aparèixer per tot el món, en els grans llocs. Estan capaços d'omplir places de bous, teatres, coliseus, circs, és a dir, que han trencat. Clar, és el que s'explica al comissari Juan Artolà, que la banda l'Empastre ha sigut pionera en una època en la que aquestes coses no existien, no era molt comú, molta sovint no es veia una banda de músics d'aquestes característiques passant-se-ho bé, és a dir, la música, una cosa sèria, una cosa que quan els músics seien a les cadires i es col·locaven per a executar una peça era una cosa molt sèria, no? Tots en els seus tratges, etc. I de repent sorgeix esta banda de músics que s'ho passen bé i a més toquen música, fan música perquè són músics amateurs però professionals, és a dir, són exemple del que tenim així a la Comunitat Valenciana gràcies a les nostres bandes de música i la gent, com bé dia Juan, que se dedicava a altres coses en la vida, en el temps lliure es dedicava a la música i va donar pas a esta banda de l'Empastre que, com diguem, va estar per moltes capitals d'Europa, pel nord d'Àfrica, Sud-amèrica, fins i tot als Estats Units, i amb molt d'èxit, no? Sí, per supost. És dir, que aquestes persones, clar, una cosa portava l'altra. Cal tindre en compte que la seva importància en el món artístic ve donada per la seva exitosa actuació i la gent que s'ho passava molt bé. Era un espectacle per a tots, igual era per a persones majors que per a xiquets, que per a persones de mitjana edat. Tot el món interpretava, traduïa perfectament el que feia la banda. Tinguem en compte que eren gestos i sobretot música. La música la interpretaven d'una manera molt especial. En un principi interpretaven i feien els seus popurris, els quals són ells els creadors dins de la musicologia valenciana del segle XX. Ells entraran en la història per ser els creadors dels famosos popurris, on barrejaven música de tota classe, folclòrica, popular, clàssica, seriosa i també irònica. En un principi, com vos deia, el popurri estava més ensemblat en sarsueles, en temes de sarsuela, perquè ells eren uns grans enamorats del mestre Serrano. I li dedicaven les primeres actuacions, li les dedicaven a ell. I és famós la frase que diu el mestre don José Serrano, diu, xiquets, això té futur. Ànimo, que això, si ho porteu ben portat i ho exploteu ben explotat, això té molt de futur. Juan, I ells... Sí, perdona, digues, Miguel. Anem a preguntar-te quants músics, quantes persones conformaren, diguem, la primera generació de la banda de l'Empastre? Sí, la primera generació seriosa eren 21 músics, més l'apoderat eren 22. La banda estava molt ben distribuïda, és a dir, que estava preparada per actuar en qualsevol lloc.
En compte que en aquesta època no existien dispositius electrònics ni altaveus ni res que poguera facilitar un poc l'audició d'un espectacle en una plaça de bous, per exemple, o en un coliseu. I estava molt ben distribuït musicalment, caldria fer un bon estudi, però hi havia 4 persones tocant la bateria, hi havia 2 tubes, hi havia també dos trombons, inclús una trompa, també hi havia 4 trompetes, inclús un fliscorno, els saxos també estaven, el saxo tenor, i després estava la corda de clarinets i un requinto. I un requinto que era, que per a l'època, però té la seva explicació perquè el requinto era un dels fundadors, era un de les bases fonamentals de la banda. I, clar, no anaven a deixar-lo fora, però, un requinto també estava ahí, igual que la trompa. Des de 1915 fins a l'any 2000, quan, diguem, que d'alguna manera para la cosa, s'atura, no sé si desapareix totalment la banda de l'Empastre o n'hi ha algun tipus de flameta que estigui ahí, que puga donar pas a una nova banda de l'Empastre. Com estan les coses? Lamentablement, l'any 2000 la flameta es va apagar. Es va apagar del tot. No va haver continuïtat, ja es venia, era una muerte anunciada, ja la cosa venia veient-se i no podia ser. Molts factors són els que van intervindre per a que això succeïra. Entre ells, per exemple, la normativa proteccionista dels espectacles taurins. Tinguem en compte que ells, des que van introduir la part taurina en el seu espectacle, ha sigut una peça fonamental. El bou, el toreig còmic i el concert. Ho han entrellaçat tot molt bé i han muntat un espectacle que ha corregut tot el món. I jo pense que si han anat a Amèrica, que si han anat a Colòmbia, a Venezuela, a Puerto Rico, a Ecuador, tot allò, tots aquests països, ha sigut pel bou. Ha sigut perquè ells feien un espectacle que combinaven la part taurina amb la part musical. I el que passa és que quan arribaven allà, deixaven a les persones bocabadades. I inclusive els comentaristes, els periodistes d'allà de les Terres Germanes, diuen, però així que venim a veure bous o a escoltar música. Escolteu, a veure què passa si els famosos, els taurins, venim a veure bous també, perquè es quedaven alelats escoltant la música. Fins i tot participaven en els espectacles gent que després es va aficionar al món del bou, que després es van ser professionals i tot, no? Sí. Per exemple. N'hi ha gent ahí, en la història, el Tusquelles, inclús crec que hi havia un parent del mestre de Xiva, també forma part de l'Empastre. Algunes persones taurins afamats van començar a treballar un poquet en l'Empastre i després se van llançar. I després al contrari també, persones que en el món taurí no han tingut aquesta rellevància, han entrat en el món del toreig còmic fent front a unes situacions també que ha despertat també hilaritat, perquè clar, calia dominar l'art taurí per a poder treballar còmicament. És a dir, uno no pot ser còmic sense ser un bon torero. Música, humor i sentit, en bon sentit de l'humor, humor valencià, és el que podríem dir de la banda de l'Empastre. No es perguin esta mostra, esta exposició a la Casa de la Cultura de Catarroja, perquè allí, a banda de tot això que ens està contant el seu comissari, Juan Artola, podran veure i conèixer una miqueta més de la història d'esta singular banda a través de molts documents gràfics, sonors i suposo també que videogràfics que n'hi haurà en esta mostra, no? Sí, normalment solen fer allà al voltant de les 7:30 passar algun curt, algun truco dels que feien, alguns trucs que feien ells, algunes actuacions especials, perquè vegin realment que el que feien està ahí, que no sols que es queden soles en el material passiu, sinó que vegin també la part activa del que feia la banda. Fins a quin dia? Fins a quan es pot... Tenim l'exposició oberta fins al dia 6 de març. 6 de març. 6 de març ja tanquem. Des de les 5:30 de la vesprada, 5:30, 6 de la vesprada, fins a 8:30, 9. Estarem en la Casa de la Cultura de Catarroja. Prenguin nota, la banda de l'Empastre a la Casa de la Cultura de Catarroja fins el 6 de març. Juan Artola, comissari d'esta exposició, d'esta mostra, gràcies per estar avui en Ràdio Nacional via telefònica i que vagi molt bé esta exposició. Agraït, Miguel, agraït perquè això és nostre patrimoni, és el nostre patrimoni, de tots, dels valencians.